invitar-me a venir. Jo crec que ara farem un canvi de registre absolut perquè deixarem de parlar de ciència. I bé, no sé, suposo que també de vegades està bé, no? Perquè està bé aquests estudis, però bueno, d'alguna manera el que a mi la Fabiola em va dir és què voleu els mitjans del tercer sector, no? O com el tercer sector pot acostar-se als mitjans generalistes. És important aquesta distinció perquè no té res a veure els mitjans generalistes com mitjans que són més específics de salut o de qualsevol camp. Jo el primer que li vaig dir a Fabiola és nosaltres volem agafar un telèfon i que et respongui. O sigui, quan els mitjans analistes què fan? Que van sobre l'actualitat, en tot de pura i dura. Llavors, quan hi ha un punt d'actualitat, nosaltres volem agafar un telèfon amb una ONG o una entitat i que en aquell moment et respongui. O sigui, no és, no mira, ens ho pensem, demà mirem a veure si es pot. No, no, és al cap de, venim d'aquí mitja hora i hi ha d'haver algú que respongui. Jo sé que és un repte i sé que és difícil, però és el que nosaltres busquem. I això ho dic perquè és important, jo crec que de vegades les entitats, potser la part de comunicació, no la treballen tant en aquest sentit. O sigui, treballen més el que és la carrera de fons, d'anar enviant informació als mitjans, que això està molt bé, és molt important, però potser treballen poc el que és en un moment donat apagar un foc. I els mitjans generalistes el que necessitem de vegades, o més sovint que una altra cosa, és apagar focs. És un missatge una mica per això, no? Perquè és una preparació prèvia perquè en un moment donat es pugui respondre. I pugui respondre no només una persona de l'entitat, sinó més d'una persona, perquè ens passa també moltes vegades quan nosaltres truquem, hi ha hagut qualsevol cosa, però ara me'n recordo d'Haití, per exemple, no? Doncs, vam parlar amb entitats de Barcelona i nosaltres de vegades ens diuen bueno, vale, però la persona que té els mitjans fins d'aquí dos dies no hi és. Home, doncs igual està bé que hi hagi més d'una persona que té els mitjans, que es preparin tres, quatre, o sigui que tothom que està en aquesta entitat en un moment donat pugui apagar un foc, no? Que no només recaigui sobre una persona la responsabilitat en entitats més aviat petites, jo entenc que amb l'Institut Internacional, almenys amb l'Institut Internacional, sobre racisme, tenen persones ja de comunicació, però és que hi són sempre. No? Si nosaltres truquem el mòbil de la José Peñín de sobre racisme i no es diu mai que no, sempre està allà per atendre's. No? Això és un punt important. Un altre punt important penso que és buscar-se a dins dels mitjans còmplices, és a dir, gent que estigui interessada en el tema, que treballa aquella entitat i anar parlant amb aquesta persona o amb aquestes persones, anar tenint una relació via mail i anar de tant en tant trucant i dir, mira, tinc aquest tema, t'interessa i establir una relació que en un moment donat segur que donen fruit, perquè nosaltres, a més de fer actualitat, moltes vegades fem temes una mica que diem de calaix, no? O sigui, temes potser més de reflexió, més que potser no van en actualitat, però que ens ve de gust trucar. I llavors, si hi ha algú que t'està enviant informació, que t'està trucant i que tu saps que si tu vols fer aquell tema, respondrà i et buscarà els contactes, les persones per parlar i una mica et donarà el context d'aquell tema que vols fer, doncs segurament no anirem només una persona, una vegada amb aquesta persona, i anirem més d'una. No? Això, per exemple, l'idea de Fabiola, que té molt, molt sabut l'Ajuntament de Barcelona, l'Ajuntament de Premsa de l'Ajuntament de Barcelona, o sigui, sap perfectament amb qui ha de parlar per segons quins temes, no? I per dir que tinc això, que tinc l'altre. I ja és el periodista qui es preocuparà d'anar als caps de secció a dir-los hi ha un tema que està a tocar. Perquè no sempre, o sigui, la relació amb els caps de secció està bé, però també amb els periodistes de base, perquè són qui al millor acabaran proposant temes a la secció que s'acabaran fent. Per tant, això també és important. Després, jo crec que en aquests moments, tot i jo parlo de mitjans generalistes, però crec que és important treballar molt el tema de les xarxes socials, perquè també els mitjans generalistes estem començant a fer servir molt o a tenir molt, no com a font d'informació, però sí com a referent tant al Twitter com al Facebook. Vale? O sigui, nosaltres hi ha hagut moments, en concret en el cas dels indignats, per exemple,
que el Twitter per nosaltres era, o sigui, no podíem estar ni mig minut sense mirar el Twitter, perquè volíem saber què s'estava dient a la xarxa, encara que allò a nosaltres no ens servís de font d'informació ni d'informació, perquè era una cosa no contrastada. Però en tot cas, sí que hi ha gent que potser és molt actiu o molt activa en el Twitter i en el Facebook, i en un moment donat ens pot servir per alguna cosa. Doncs jo crec que les entitats això està bé que ho treballin també, perquè és una cosa que potser ara és molt emergent, però els periodistes que ens va bé. Ens va bé tenir-ho perquè tirem molta xarxa i per tant hi ha moments molt puntuals. I està bé no descuidar això, perquè és com una omnipresència que potser és una feina, però potser no és tan profunda com en grans estudis, però bueno, són cosetes que un va penjant a la xarxa i allà hi són i el periodista les va veient. Això també requereix una mica d'especialització, jo ho entenc, per la gent de comunicació, perquè és tota una feina el tema de la xarxa. No sé, jo crec que també una cosa important és dintre dels mitjans, jo crec que tenim molt la sensació de que hem d'anar a les notícies, sempre, no? I les notícies precisament són qui apaguen focs, però dintre dels mitjans, ja sigui escrits, televisions i ràdios, hi ha molts espais, i molts espais que potser si un va a aquell espai que potser és més marginal que no pas els informatius, potser quan vol sortir els informatius, com que la cadena ja sap que és una persona que ha sortit per la tele i que per tant té discurs i que pot parlar, doncs tira d'aquella persona. Em refereixo a espais com, ara parlaré de TV3 perquè és el que conec més, però tothom pot fer paral·lelismes amb altres mitjans. Els singulars del Canal 33, l'entrevista del 324, no sé, són espais que potser no estan en prime time, però per això mateix jo crec que estan bé, perquè serveixen a la gent com per escalfar motors, i els mitjans els serveixen de referència, és a dir, si jo necessito potser un expert en, no sé, en salut, i jo he vist que en els singulars hi ha anat algú que en sabia molt, o a l'entrevista del 324, o en altres espais, que poden ser el medi ambient, el tot el món, en altres espais, jo dic, mira, aquesta persona funciona, i vaig a buscar. No sé, també és aquella feina que hi ha abans d'una carrera de fons, no? I bueno, per últim, perquè no em vull allargar massa, per últim, jo penso que els mitjans generalistes potser pequem de donar informació des d'un enfoc molt concret, és un enfoc hegemònic, crec que és el gran drama, però això és difícil de canviar. De totes maneres, penso que potser no hem d'anar tant a canviar-ho, sinó a ampliar la mirada i l'enfoc dels mitjans. I llavors per això és important la presència del tercer sector en això que deia, no? En tenir complicitat amb periodistes, en enviar informació, en intentar participar en espais potser més petits, que no són els informatius, però com anar fent un espai que d'alguna manera acabarà, jo crec que al final acabarà convertint-se en una mirada més àmplia, com ja ha passat amb altres temes amb els anys. És a dir, com ha passat amb el tema potser de la dona, és molt evident, no? de la visibilitat de la dona fa 20 anys en els mitjans, ara un canvi brutal, hi ha un canvi brutal perquè hi ha hagut un lobby, hi ha hagut una pressió i s'ha anat aconseguint fer espais, i ha passat igual amb el tema de la immigració. Jo crec que fa 10 anys en parlaven des d'un punt de vista i ara en parlem des d'un altre. Bueno, jo crec que això és anar guanyant espais i penso que les entitats aquí tenen una feina, bueno, de formigueta, no? d'anar fent. Bueno, jo crec que ho he resumit molt, no sé si està clar. Gràcies, Mònica. Per acabar, doncs, la Fàtima Llanos, com deia al començament, és periodista, és la persona que coordina la coordinació, la redundància i comunicació i sensibilització de la Fundació, i algunes coses més, entre elles és la persona que assegura que la perspectiva de gènere estigui en qualsevol de les coses que fem des de la Fundació, per tant li agraïm l'esforç i d'alguna forma és la persona que ha coordinat el treball que presentem avui, que avui comien aquest del dossier sobre la salut i la natura. Gràcies, Jordi. Primer que tot voldria agrair la presència de totes i tots. És un plaer tenir-vos aquí, per fer la crida de la xarxa de dones periodistes, que va ser el suport de convocatòria, de la independent, del treball de les companyes de la SEMLAC de Latinoamèrica. Bueno, és això. Moltes gràcies a totes i a tots.
Entonces, quería comenzar leyendo un pequeño párrafo para introducir el tema que nos convoca, uno de los temas que nos convoca hoy, que es el monográfico. El SIDA ha causado 2 millones de muertes al año en el mundo, como si baseásemos Barcelona una vez al año, ¿no? Es grave eso, es verlo desde la perspectiva más, para mostrar a los medios de comunicación, por ejemplo. Y los debates constantes que se hacen presentes de las conferencias internacionales hasta los planes de trabajo de las ONG que trabajamos en torno a esta pandemia, generando alternativas o buscando las maneras de cómo hacer frente de manera más eficaz a la infección del VIH, trabajamos en torno a 3 ejes esenciales: derechos humanos, prevención y tratamiento. Prevención y tratamiento para nosotras y nosotros han de ir de la mano, aunque hay quienes se esfuerzan por reforzar la idea de que es el tratamiento el que debe potenciarse, sean los motivos que sean. Estas motivaciones o la motivación de este discurso, ¿no? Tal y como lo hizo el doctor Julio Montaner, el presidente de la Conferencia, Conferencia Internacional de SIDA 2010. Esta idea no es compartida por muchos organismos que trabajamos desde las bases y también trabajamos en terreno. Sobre todo los que provenimos del sector social, donde sabemos que la manera más económica y efectiva de disminuir la prevalencia del VIH es la prevención ante la ignorancia, los dogmas religiosos, las políticas conservadoras o la vulneración de los derechos humanos que se producen antes, durante y después de cualquier conflicto o crisis. Esto especialmente crítico es en la población de mujeres, niñas y niños en todo el mundo, situación que queda en evidencia ante los datos que enuncian la feminización de la pandemia. Nosotros, como Fundación SIDA Societat, hemos elaborado varios documentos. Uno de ellos, por ejemplo, el que varias personas las conocemos desde el año pasado, que han venido al Seminario de Género y Salud de las Mujeres en los Medios de Comunicación y la Sociedad, también convocado en colaboración con la Xarxa de Dones Periodistas y el Independent. Este fue como tenía un antecedente, que era la elaboración de un libro que se escribió en base a todo nuestro trabajo en Guatemala, que hicieron Bruno Rubira, los textos, y Juan Carlos Tomás y las fotografías. De eso se hizo un material bastante decidor acerca de lo que nosotros pensamos de nuestro trabajo y cómo tiene que quedar reflejado. También se hizo un documental que ha sido mostrado en varias oportunidades, tanto en Cataluña como a nivel español. Y desde ahí hemos empezado a plantear la introducción de las perspectivas de género en todo nuestro trabajo. Es una de las líneas transversales que caracteriza nuestro trabajo en terreno y aquí en Cataluña. Y hemos querido seguir haciendo partícipe a la sociedad con la que trabajamos de esta línea de trabajo, comunicando de una manera que para nosotras y nosotros nos parece pertinente, ¿no? Cómo entregar datos de manera fiable a través de investigaciones como la que estamos mostrando hoy, pero también contrastada con el contexto social y sin dejar de lado el testimonio de las personas con las que trabajamos. Hemos llegado a la elaboración de este monográfico porque hemos querido trabajar en red. Hemos querido trabajar en red con mujeres periodistas que están en terreno. ¿Quiénes mejores que las personas que trabajan, por ejemplo, periodistas compañeras del Perú, periodistas compañeras de Chile, de Argentina, de Uruguay, de Bolivia, de Guatemala, de República Dominicana? ¿Quiénes mejor que ellas pueden saber en el entorno social donde se desarrollan cierto tipo de problemáticas que atentan contra la salud de las mujeres, salud sexual y reproductiva, contra sus derechos humanos o derechos de humanas? Quisimos hacer este monográfico para recoger un trabajo de investigación periodístico, ya que desde los medios generalistas nos estaban pidiendo cierto tipo de material que sea fiable a nivel de datos, porque les gustan mucho los datos, según estuvimos conversando con Mónica, mucho los datos les gustan a los medios porque tienen credibilidad, ¿no? También cuando citas la fuente de los datos es más creíble. Y esto refleja, cuando hacemos esta recogida de reportajes que hemos coordinado aquí también con la Xarxa de Dones Periodistas, que nos han colaborado con la traducción y con algunas ediciones, esto demuestra la capacidad de trabajo en red, la capacidad de profesionalización de las mujeres periodistas que trabajan en torno a la salud y la capacidad para democratizar la información a través de tanto
de los medios generalistas como de los medios alternativos. Alternativos digo a los que no son generalistas. Siguiendo con lo que decía Mónica, nosotros como Fundación Sí de Sociedad, nosotras y nosotros, queremos ser fuente de información. Yo creo que cualquier persona que trabaje aquí en ONGs quiere ser fuente de información. En ONGs o en cualquier otra institución que genere información, quiere ser fuente de información y quiere que se le cite. Pues nosotros queremos eso, porque creemos que la información que estamos entregando es importante, tanto por lo que estamos haciendo en el sur, como lo que conocemos en el sur, como con lo que estamos conociendo y haciendo en el norte. Para esto creemos que tenemos que ser tanto profesionales expertas o profesionales expertos multidisciplinares. Somos un equipo muy pequeño, tal cual la mayoría de ONGs en Cataluña, y somos activistas. O sea, dejamos un poco de lado la profesionalización que tanto se critica y tanto se avala también, porque somos de alguna manera activistas. Trabajamos en red, que es lo que nos potencia. Somos un equipo multidisciplinar, como decía antes. Creamos espacios para hacer networking. Esto, por ejemplo, de aquí saldrán un montón de alianzas, se conocerán en el pasillo, se habrán visto las caras en una otra vez. Cuando vean el monográfico sabrán quién les puede apoyar desde el Perú para hacer un estudio periodístico, una investigación periodística para citarles, para entrevistarles, para lo que sea. Podrán sacar datos de ahí, podrán conocer a gente que han citado en este monográfico, como por ejemplo las personas que trabajan en terreno haciendo acciones que son relativas a la protección de los derechos humanos y de la salud de las mujeres en terreno. Podrán conocer varias cosas. Y estas son las hendiduras de las que hablaba tanto la Sara Lovera el año pasado y en los otros años, las hendiduras de esa especie de complicidad que se crea entre los medios generalistas, las otras instituciones con las que se trabaja en red. Ese tipo de hendiduras las estamos aprovechando. Creemos que a la larga podemos provocar un cambio. Como decía Mónica, es un trabajo muy de hormiga. Para los años que vienen es un trabajo muy difícil porque cada vez tenemos que ser más multidisciplinares y con cada vez menos recursos. Pero eso es motivo para la creatividad. Lo vemos como algo positivo, tenemos que verlo como algo positivo porque va a cambiar mucho el panorama social de aquí en adelante. Pero es la madre de la creatividad, ¿no? Cada crisis. Yo lo veo por lo menos así, yo creo que mi equipo también lo ve así y supongo que la mayoría de mujeres y personas que estamos trabajando en el sector social lo vemos así. Bueno, eso es todo. Ojalá les vaya bien la información del monográfico. Cualquier consulta que tengan, cualquier manera de, no sé, algún feedback que podamos tener a través de la lectura de ese monográfico o de las investigaciones que están ahí, las aceptaremos encantadas y encantados y podrán bajarla de la página web a partir de mañana. Muchas gracias y nada, que disfruten.